El Rec Comtal és una via d'aigua que surt del riu Besòs i va fins a Barcelona. Construïda a l'edat mitjana, tenia la funció d'abastar d'aigua a la ciutat i regar-ne els camps al voltant. En l'actualitat, l'únic tram que en queda al descobert es troba connectant els barris de Vallbona, a Barcelona, i Can Sant Joan, a Montcada i Reixac. Ens hi apropem per parlar amb algunes de les seves veïnes, sobre les mobilitzacions en els últims anys per a reivindicar l'espai com un bé comú, així com el seu valor patrimonial, històric i mediambiental. Soc l'Andrea Leiva, soc veïna de Montcada i Reixac, concretament del barri de Can Sant Joan. Vaig sortir quan era joveneta i he tornat. Ara fa uns 6 anys que porto negoci familiar. Soy José Luis Conejero Antorán. Mi sitio de nacimiento es en Zaragoza. Vine aquí a Cataluña a los 17 años y a los 18 19 vine a Montcada y desde entonces estoy implicado en la lucha vecinal y todo. Jo soc Nèlida, tinc 30 anys, vaig venir a Montcada a viure amb 9 anys i per mi el barri és casa meva. Soc l'Antonio Alcántara, veí del barri i activista veïnal a l'Associació de Veïns de Montcada Can Sant Joan. Soc la Raquel Cros, tinc 42 anys i vaig venir aquí al barri de Can Sant Joan per un projecte de teatre amb joves. Vaig començar a fer també classes de circ i ara estic també de dinamitzadora de l'Associació de Comerciants i també participo del projecte comunitari de Cultura i Barri. Yo soy Rocío, vivo en Los Pasajes, soy gitana y poco más. Rec Comtal, la lluita veïnal per un bé comú. El rec, perquè no sàpiga què és una corrent d'aigua, però feta de forma artificial. El rec Comtal, que és el que passa per aquí, és un rec que no se sap molt bé l'any que se va construir. Alguns parlen dels romans, altres parlen dels musulmans, i és una via d'aigua que va des de Montcada anava des de Montcada fins a la desembocadura en Barcelona. El Rec Comtal forma part de la memòria del barri, jo diria, de sempre. Per exemple, a mi m'han explicat que el meu sogre va aprendre a nedar aquí o que molta gent era el seu espai d'esbarjo, on venia a passar a l'estona i a gaudir-ho, no? Això, anys enrere. Fa temps també, quan va veure tota la immigració de Andalucía, Extremadura, Aragó, donde soy yo, de diferentes llocs a Catalunya. Al principi estan vivint en barraques, aquí en la Bota, en Montjuïc, i aquí la gran diferència en aquests llocs és que aquí tenien un ret on podien rentar-se, podien agafar aigua. El rec de tota la vida ha sigut los lavaderos. O sigui, sempre. La història és que les persones, les dones, anaven allà a netejar la roba de casa. Sempre ha sigut així. Després ja van començar amb les rentadores i allà es va utilitzar com a oci, com a uso i disfrute del poble. Anar a fer berenars, festes d'aniversaris, a banyar-nos, a jugar a l'aigua. I ara, en l'actualitat, s'utilitza sobretot per regar l'últim hort urbà de Barcelona, que és la Ponderosa, que és un tema també important, que és un lloc on estem reivindicant que se faci una escola d'agricultura i sobretot que no s'edifiqui allí perquè sigui aprofitat per les futures generacions que vegin allí un lloc on poder venir i veure on surt les catxofes, on surten les vitllines, on surt tot. El fet d'estar en un barri tan industrialitzat, tan tallat per vies de trens, per carreteres, la cimentera, és molt necessari trobar espais estètics, tenir espais naturals, tenir espais d'oci, de sortir, de respirar, de poder veure verd, de poder veure coses maques. Perquè podem disfrutar també de la natura. L'altre dia, per exemple, vaig anar i vaig trobar-me un martí pescador, una cosa que això està al costat també del Besòs i tot això té que ser una qüestió ecològica també per disfrutar-la. Els rius, els canals sempre són fronteres, però són també espais d'anexa de comunicació. Llavors, depèn de com una mica l'arquitectura i l'urbanisme al voltant s'aprofiti aquests espais, pots fer una ciutat maca o pots fer una ciutat lletja i plena de ciment. És que hi ha tantes coses que es poden fer en un espai com aquest. No sé, veus com els avis de Vallbona venen a comprar els dimarts al mercat perquè, clar, continua havent un mercat on porten
la verdura, la fruita fresca, i veus gent de Vallbona amb els carros de la compra venint, o sigui, i abans era molt difícil, això. El rec, si el tenim encara, i el tenim dignificat en determinats trams, no en tots, és també per la lluita de veïns i veïnes, que és el que es dona molt en aquests barris, molt carregats també de la immigració dels anys 60 i anys 70. Perquè, clar, abans el que era el rec estava tot desnivelat, no hi havia bancs, o sigui... Estava molt decadent, perquè són com els extrems del barri, són parts que no estaven il·luminades. Amb un tros li deien el Paseo de los Yonquis. Els regidors o les regidores no sabien què part era de Barcelona i no sabien què part era de Montcada. I això el que feia era que no passés la neteja. No sé si és meu, no sé si és teu, ningú neteja. Eren molt conscients de que estava situat on estava situat, perquè si estigués en un altre lloc de la ciutat de Barcelona, més cèntric, segur que estava arreglat, preparat, senyalitzat i explicat. Estem al Rep Comtal, al punt on s'uneix el municipi de Montcada i de Reixac amb el municipi de Barcelona, on podem veure com la brutícia s'acumula després d'anys i anys. Aquesta brutícia ningú es preocupa i ningú la treu. I el que hi ha aquí és uralita. Uralita és un producte contaminant que li fa falta que vingui un equip especial per poder treure-lo. Podem veure també les vies del tren, com que n'hi ha trams que falten i des d'Adif no fan res per arreglar-lo. Aquesta creu és d'un nen que en el seu dia va creuar i això està posat en el seu record. Podem veure que fa falta tenir un 4x4 per passejar. Això podríem dir que és la perifèria de la perifèria. Viure així és indigne. Davant d'aquesta situació d'abandonament que tenia, vam començar a fer diferents accions. Recollides de signatures online, vam fer exposicions que les portaven allà on estaven els polítics que tenien responsabilitat sobre el tema, vam sortir a premsa o vam inclús fer un bany prop de 100 persones de diferents llocs vestits d'època per reivindicar que s'arreglés. Llavors, en aquesta reivindicació vam aconseguir que els dos ajuntaments s'entenessin i que li donessin l'encàrrec al Consorci del Besòs de que fes l'obra. Hi va haver-hi un moment que quan l'obra va estar feta, nosaltres vam plantejar que no només era l'obra, sinó que volíem passar també a treballar un projecte social i comunitari al voltant d'aquell espai, construït des del barri per al barri, amb una lògica de gestió comunitària i molt vinculat també a l'economia social que ens permetés moviment. En aquest caminar es va crear el projecte del Rec es mou, que el que fa és tot un tema de dinamització i de vinculació a l'espai, que el que ens permet és generar, a part de gaudir de l'espai, gaudir-lo d'una manera en positiu, genera molta xarxa veïnal al seu voltant. Hola, buenas tardes, mi nombre es Lucía, ella es mi compañera Joaquín, y a través de uno de los talleres que hemos hecho durante este verano de meriendas comunitarias en el REC, surgió la idea del concurso de tortillas. Un concurso de tortillas para los vecinos tanto como de Vallbona como de Montcada. Como veis, hemos tenido un éxito rotundo porque hay 10 tortillas, que ya de aplaudir, ¿eh? El primer concurso con 10 tortillas. Al final és un patrimoni cultural, forma part de tothom i, per tant, tothom ha de poder accedir-hi i ha de poder construir-lo. Es converteix en un fil, en aquest cas és el Rec Comtal, però podria ser qualsevol espai públic amb determinada identitat o que se li pugui construir determinada identitat que et permet una lògica de cohesió i et permet una lògica d'inclusió. Determinades veus, que a vegades no són les que s'estan escoltant, són les que puguin dir i puguin interpel·lar a un responsable polític o que puguin dir la seva veu també en com ha de ser aquell espai. El río siempre ha sido un disfrute para el barrio, como tendría que ser. Y más ahora con lo bonito que lo han puesto. Pero no es así. Por mucho que digan que los gitanos no tenemos educación, yo creo que en verano tendríais que venir al río a ver quién supera a los gitanos, como dicen. Nos dejan basura. Hacen sus necesidades en las ventanas de nosotros, que vivimos ahí pegados. Pasan insultándonos. Cuando no están los hombres. Porque cuando hay hombres pasan de largo y no dicen nada. Pero cuando estamos las mujeres y los niños en la puerta, pues nos insultan, nos dicen de todo. ¿Por qué nos tenemos que callar todo eso? Yo se lo dije a la local. ¿Qué pasa? ¿Que estáis esperando a que pase algo gordo para después qué decir? Que hemos sido los gitanos, ¿no? Que la culpa es nuestra, porque como siempre, la culpa es nuestra. Hem de parlar des del respecte i ho hem de fer tot des del respecte. O sigui, tant la persona que ve de fora a disfrutar-ho com les persones que estem al poble disfrutant del que tenim. A nosotros nos da igual que venga, pero ten un poco de educación, sea un poquito más limpio
y cuida un poco las cosas que no son tuyas, que eso es de todo el mundo. Si respectem el lloc i respectem les persones, continuarà. Si no hi ha respecte, la cosa s'acaba. O sigui, no es cuida, no es manté, no es fa el manteniment. Los vecinos no tenemos ese mandamiento para hacerlo. Nosotros no tenemos ningún poder, pero el ayuntamiento sí. Por lo menos que los superiores que hagan algo por el barrio como lo están haciendo los vecinos. Que no es un barrio marginado, que es un barrio que se lleva muy bien la gente. Y si te pueden ayudar, te ayudan, en lo que puedan. Però se ve que la gente d'arriba no nos ve. Hi ha una part que veig que falta aquí al barri, que és com d'invertir recursos. Tema infraestructures, o sigui, des de tema que hi hagin més metges, a que hi hagi un hospital, a que els carrers estiguin nets, a que hi hagin papereres, perquè a vegades ho diuen, si jo ja sé que l'he de tirar, però és que potser no hi ha papereres. Hi ha una part que des de les entitats, col·lectius, associacions, projectes, es pot dur a terme i es fa, i que tenim respostes ràpides, però hi ha certes coses que si no venen d'institucions tampoc les podem fer des d'aquí. I una cosa que és molt important que volia dir és que moltes vegades pensem que el que fem no serveix per res. Aquest barri és un exemple de tot el contrari. Tot el que hem lluitat s'ha aconseguit. En aquest barri en concret, quasi tot els serveis que s'han aconseguit han estat arrel d'una lluita popular. L'escola, la biblioteca, Ateneu o teatre, l'escola d'adults, jo crec que quasi tot ha vingut de que s'ha demanat. Si no es demana, no t'ho donen. Perquè la gent del poble ha sortit a demanar i exigir un canvi de vida, aprofitar un espai i adaptar-lo perquè el puguem disfrutar. La importància de l'agrupació de veïns, que ha sigut el motor de la majoria de les lluites que ha habido aquí en Can Sant Joan i que nos tenim que agrupar o entorn de l'agrupació, entorn del que sigui, per aconseguir tot això. Coses que m'han sorprès moltíssim en aquests últims temps i sobretot ara que encara està la situació pitjor, la resposta d'aquestes xarxes. Hi van haver uns aiguats ara fa poc i jo vaig al·lucinada que en 5 minuts els grups de WhatsApp estaven a tope, com s'anava a netejar les cases, buscar mobles, buscar tot amb una velocitat espectacular. Es que lo está haciendo el barrio por el barrio. Que es lo bueno, que es que ahí tendrían que mirar que el barrio es una cosa que se está levantando solo. Y que lo intentan, porque es una cosa de todos los vecinos. Y lo están intentando y lo hacen. I això lo tindria que ver l'Ajuntament. Aquesta comunitat, la seguretat que aporta a les persones, que és una seguretat que normalment jo penso que no tenim perquè som societats molt individualistes, qui té un nucli familiar, un nucli d'amics, però aquesta part comunitària a vegades ens falta. I crec que en processos així on hi ha xarxes potents, no sé, donen una seguretat i de saber que qualsevol cosa ràpidament hi haurà una resposta, no estaràs sola davant la problemàtica amb la que tinguis. Lo que están haciendo es para todo el barrio, ya sean payos, gitanos, moros, pakistaníes, de todo. Es que ahí se pueden juntar todo el mundo, que eso está muy bien. Són moltes persones les que en conjunt treballen per donar veu a lo que tenim, que és naturalesa, és vida, i és aprofitable. Toda esa gente que recicla, la que se organiza, toma iniciativas, la que aporta alternativas, la que este mundo de mierda castiga, clase luchadora, inconformista, permiten que aún la esperanza exista. Sois un ejemplo, juro que intento estar entre vosotros cuando os contemplo y todos en algo fallamos, nadie es perfecto, pero yo estoy contento. Contento de estar entre gente que lucha por otros, gente fuera del rebaño, diferente al resto hoy.